No s'ho mirarà ningú, ja hi tornem a ser de nou, aquí a Mollà. Ara sí, ja marxem d'aquí avui, eh? Ja us ho prometo, no tornarem en uns quants dies, tot i que estem perfectes, eh? A més tenim el solet aquí darrere, el clatell, Quim Vila. Home, això fotes, això, aquest, el sol, com en diuen aquella dita? El sol d'hivern està bé al cap dels ases, és? El sol, diuen. El sol de març. Sí, bueno, no el d'hivern, em sembla. Jo dic d'hivern perquè el març depèn on sigui, també, sí, saps? Sí. Per exemple, l'Argentina, ara comença l'estiu, ara? Allà, la primavera. Ara serà aviat, sí. Per tant, aviat. És molt... Per tant, és quan molt... aquí és ple hivern, allà és ple estiu. Jo dic d'hivern per si me'n vaig a Argentina pugui dir el ditxo, el ditxo, eh? El ditxo. No l'ha dit, el ditxo el pugui dir igualment, saps? Això està bé, un dia també podem dedicar un espai aquest, dels ditxos aquests, si vols avui, de les bandejas. Mira, si vols avui, per exemple, hi ha una cosa, hi ha ditxos que jo no els entenc. Que els vaig haver de buscar i tot haver-los buscat, quan els torno a dir, els vull tornar a dir o els sento dir, com s'han d'entendre. Per exemple, et poso un exemple, eh? I així me'n venen més. Un és la xocolata del lloro. Xocolata. Això és la xocolata del lloro. Queda molt, penso que és molt, o sigui, m'hauria d'haver preparat més aquesta secció, però és que m'has fet venir ara, la història. Sí, sí, sí. Em sembla que té a veure amb que el lloro li donaven xocolata, però ara no sé amb quin tipus de casuística. Xocolata al lloro, em sembla, perquè el lloro que té, la burgesia catalana em sembla que tenia una xocolata... Bueno, ara me'n recordo, perquè t'ho buscaré i t'ho diré un altre d'això. Aquest no sé de què va, però vull dir, tu el sents? Ja, sí. Una persona que no l'ha sentit mai diu, què cony m'estan dient, què expliques, la xocolata? Aquí, sí. L'altre, el més calent és l'aigüera. Sí. Bueno, a veure, el més calent, sempre i quan mengis menjans calents. Perquè si ets un vegà d'aquests que menges amanies del dia, menjar conill, d'aquest que no necessites els ullals, sinó que amb els queixals ja en tens prou, perquè es tracta d'arrossegar naps, doncs no funciona. I a més que hi pinta l'aigüera. Exacte, l'aigüera que hi pinta. Hi pinta. Sí, jo sempre he pensat que el més calent a l'aigüera, m'imaginava una persona molt sortida sexualment que rentava plats. El més calent és l'aigüera. Llavors sí que quadra. Aquest tio és fogós, oi? Sí, sí, és una persona sí, que s'aixeca si no, ja com fet un miure, no? No té gaire sentit, però queda bé. El més calent és l'aigüera. O sigui, si el més calent és l'aigüera, m'estàs dient que hi ha plats que acabes de cuinar que ja són a l'aigüera? Perquè hi foten a l'aigüera. O sigui, el més calent és... Està retirat de la taula, per exemple. Però ja, és que ja no és calent, tampoc. Ja no és calent. És que clar, no tu com l'entens? No té cap sentit. No té cap sentit. Com l'entens? I el diem. I el diem? I molt sovint. Oh, collons, això... Ui, no, tu, ui. El més calent és l'aigüera, eh? No tinc pas temps, no puc tu pas. Tu quan ho dius, per exemple, per dir, vol dir, afanya't, o que vas tard, no? Vas tard, no, vol dir? Vas tard, sí, o afanya't també, eh? Afanya't també, va, que el més calent... Va, afanya't, que anem tard. Va, afanya't, que Barcelona tampoc saben gaire dir què és, no, afanya't tampoc, no. Dóna't pressa, seria Barcelona. No, bueno, és una mica com la Xavuiro. A Xavuiro, però sí, Xavuiro, aquí a Mollà, perquè hem fet cou i magisteri nosaltres, eh? Però si no, també el primer cop que ho vaig sentir vaig pensar... Com... Vas pensar què diu aquest, què diu aquest? Xavuiro. Sembla que no pugui ser, en tan poca distància quilomètrica, no? Sí. No. Jo me'n recordaré sempre tota la vida, em sembla que t'ho vaig comentar alguna vegada, quan vaig fer cou a Vic, vaig fer cou dues vegades perquè em va agradar molt, i el segon ho vaig fer a Vic, el Jaume Callís. Que gràcies a això vaig pujar molt el meu nivell de billar, vaig anar a jugar al billar Vic, que dius, que em va passar una anècdota que te l'explicaré després. Ens anem una mica de tema, però és igual. És igual, com que no s'ho mirarà ningú. Doncs una noia molt maca, amb tres carreres, neta, treballadora i intel·lectualment molt atractiva, perquè ara s'ha de vigilar, què dius, no? Vaig anar, després de tornar a esmorzar, vaig anar per darrere seu i li vaig fer, què, Tatiana, com anem? Li vaig donar un cop aquí a l'espatlla, però de bon rotllo, eh? I es va girar i em diu, cago en Déu, Segal, quin hostiot que m'has cardat, a veure si et ventaré una orellada. Em va quedar gravat l'hipotàlem, eh? Cago en Déu, Segal, quin hostiot que m'has cardat, a veure si et ventaré una orellada. Hòstia, vaig pensar, mare Déu, senyor, els de Mollà, a costat d'alguns d'aquí, semblem de la part alta de Barcelona, i això que tenim la vocal neutra, tenim la L palatal, eh? Se nos nota l'accento cuando hablamos en castellano, siempre. Oi? I gràcies a això vaig aprendre a jugar molt a billar de caramboles i al billar Vic, però fins que un dia em vaig trobar un avi que jugava sol i li vaig dir, escolti, que puc jugar amb vostè? Se'm va quedar mirant així el moment que diu aquest nano. Jo devia tenir doncs, 18 anys, 17, 18 anys. Vaig jugar amb ell i em diu, a tres bandes? Dic, com vulgui. Diu, bueno, lliure. Diu, va en els racons? Dic, sí. I aquesta pregunta ja em va fotre, eh? Bueno, tiro jo, em vaig fotre sis de seguides. Vaig allà a l'àbac, o l'àbacu, com collons es digui allò, i brum, marco sis. Agafo el pal, me'l poso així, has vist aquell acte dels pastorets que li floreix la vara a Sant Josep? Sí. A l'avi tira, em va fotre 150 de seguides. Va resseguir el billar dues vegades, amb les tres boles juntes. Dius que em va dir, diu, i com ho ha fet això? Dius que la caixa, diu, has vist com venen les boles a la caixa? Venen totes tres juntes i volen buscar el seu lloc natural.
Vaig pagar els 325 peles que em va costar a l'hora que hi vam jugar i vaig tornar amb la lliçó de mòduls a l'institut, que vaig pensar... I no hi vas tornar mai més a jugar allà? No, jo em vaig enterar que havia sigut campió d'Espanya i havia sigut l'imbècil... Hi havia molt bona gent allà. Molt bona gent. Molt bon... Bueno, bona gent. Bona gent. Bona gent. I bons sí, jugadors. Sí, sí, sí. Bons jugadors. Bons jugadors. I així va ser la primera anècdota, diguéssim, de la Plana de Vic, que recordo amb claredat, no? Home, però aquesta de la Tatiana té sí, d'allò, sí, sí, perquè amb tots els adjectius positius que has dit d'aquesta noia, sí. La resposta... Sí, li vaig fer res, no? Però jo prou sí, sí, sí. Els amigats també són una mica silvestrats, ja ho reconec, no? No sé si es deia Tatiana o Viviana, ara no me'n recordo. Bueno, és igual. És igual, total, tampoc s'ho mirarà ningú. Tampoc no s'ho mirarà. És igual. Tornarem un altre dia, des d'un altre lloc, segur. Això ja us ho prometo. Adéu-siau.